Hola, soc Cesca Planagumà. Salm 95. Veniu, celebrem Javé, aclamem la roca de la nostra salvació. Anem davant de la seva presència amb accions de gràcies. Lluem-lo amb cants, perquè Javé és el gran Déu i el gran rei sobre tots els déus, el qual té en la seva mà les profunditats de la terra i els cims de les muntanyes són seus. El mar és seu, perquè ell el va fer, i les seves mans van formar la terra eixuta. Veniu, prostrem-nos i inclinem-nos, agenollem-nos davant Javé, el qui ens ha fet, perquè ell és el nostre Déu, i nosaltres som el poble del seu pasturatge i les ovelles de la seva mà. Avui, si escolteu la seva veu, no enduriu el vostre cor, com a Meribà, com el dia de Massana al desert, on els vostres pares em posaren a prova, em van provar, malgrat havien vist la meva obra. 40 anys vaig disgustar-me amb aquella generació i vaig dir: aquests són un poble que es desvien en la ment, i ells no coneixen els meus camins, els quals vaig jurar en la meva ira, no entraran pas en el meu repòs.